A veure, la votació del 9 de novembre va ser, vista en perspectiva, una d'aquestes coses que tant ens agrada als catalans, d'una mena de happening col·lectiu, amb molta força estètica, però amb zero eficàcia política, com s'ha vist. De fet, l'únic component d'eficàcia política que va tenir el 9 de novembre va ser, al meu parer, la desobediència final del president de la Generalitat i d'alguns membres del seu govern a l'hora d'implicar-se en l'organització del procés. Hi havia el perill que després de la primera suspensió de la consulta per part del Tribunal Constitucional aquest procés participatiu al final efectivament només fos organitzat per la societat civil, cosa que ja havia succeït amb les votacions per la independència que s'havia fet a nivell municipal entre els anys 2009 i 2010 i que per tant no haguéssim sortit encara d'allà, però en l'últim moment doncs, el president de la Generalitat va visualitzar aquesta implicació institucional en el procés i per tant va desobeir la providència del Tribunal Constitucional, i per tant va introduir un element de ruptura, que això és l'únic moment en què s'ha produït en tota la història de l'estat autonòmic. O sigui que, almenys del 9N, jo crec que quedarà el precedent d'aquest gest de trencament que, com se sap, s'ha transformat en querella, perquè evidentment així les institucions espanyoles ho han entès, contra el president de la Generalitat i d'algun dels seus membres del govern. Pel que fa al 9N com a camí per la independència, va ser, com dic, un gest emocional que va també significar una mena de moment àlgid d'autoreconeixement col·lectiu, però d'alguna manera també va evidenciar que sense un procés d'implicació oficial i sense un referèndum que no es pot fer en el marc de la Constitució espanyola, és a dir, amb una campanya amb neutralitat i amb totes les garanties, doncs només s'impliquen els convençuts i per tant no sabem si fins a quin punt per aquest camí, per aquest viatge calien aquestes alforges.